Anem ara fins al ball de disfresses de Rafelbunyol, perquè ahí està la nostra companya Ampa Caballero, preparada, crec jo, per a disfrutar d'esta festa. Ampa, com s'organitza esta gran festa de ball? Una gran festa de ball que, com bé haveu dit, enguany complix 40 anys. Va ser l'any 78 quan es va iniciar este ball de disfresses. I darrere de tot això, una associació, cap nom. Vicent, com va ser això de fer un ball de disfresses així a Rafelbunyol? Ubica't. Estem parlant de l'any 1976, on un grupet de joves del poble, que tenia una sèrie d'inquietuds polítiques, socials, culturals, ens varen juntar, varen constituir l'estació Cap Nom i intentarem, no sé, els vents de llibertat que podien córrer per València, intentar portar-los així a Rafelbunyol. Començarem a mirar de fer coses culturals i dins d'aquest context començar el que és la Setmana de Festes Populars i, clar, fruit d'aquesta setmana, la festa. Una festa, després que poguera incloure a tot el món, no? Que poguera eixir tota la gent que volguera en els passacarrers, després a la xocolatà. Sí, allò es va concebir de manera que tothom poguera participar. La festa començava relativament prop, la gent començava ja a mirar de sopar a la porta de casa, els amics i demés, els xiquets, els menuts ja comencen a disfressar-se, després evoluciona el ball, després el ball tota la nit passa a la qüestió de la xarangueta, la xocolata del matí. Tenim per així, Vicent, no? Sí. No, ell no volia que ho traguérem. Està de jove perquè, clar, fa molts anys i al final tot era festa i és això, un poc la filosofia, veritat, Vicent? Sí, tant. Moltes gràcies. No res. Vaig a conèixer a més membres, moltíssimes gràcies, Vicent, vaig a conèixer a més membres de Cap Nom i, clar, hem preguntat això, va sorgir, però si no vos haguera donat l'okei a l'Ajuntament, Enric, d'això res, de ball res. Bé, nosaltres érem una associació que preparàvem activitats al llarg de tot l'any, però sí que és veritat que s'enteraren molts dels esforços en fer una programació pressupostada i la presentàvem a l'Ajuntament amb anterioritat. I el que trobarem és col·laboració del tio José, que és com nosaltres li diem, del tio José, que era el senyor alcalde en el seu moment, perquè era un poc d'aixòs alcaldes, diríem, de això ho pagui jo, no? I entonces, més que trobar dificultats, el que trobarem va ser avantatges. Moltes facilitats. Perdona, Enric, jo voldria només parlar una altra de les dones. És que s'ha de remarcar el paper de les dones. Este ball va permetre eixir al carrer també, no? Participar. Sí, va ser un ball molt important perquè al principi era de molt poca gent, però després això se va multiplicar, inclús arribaren a ser 40.000 persones, es diu en Rafelbunyol, on la gent sortia i s'ho passava molt bé, als homes els encantava vestir-se de dones i al revés, i per a les dones va ser molt important perquè les dones d'este poble no entraven ni soles al bar, i aquella nit va ser com una nit de disfresses, lliberació i passar-ho molt bé. Moltíssimes gràcies, Inés, i parlaven d'aixòs 40 anys, d'eixe present, d'eixe futur. No ens queda quasi temps. Com veiem el futur de la festa? El futur de la festa l'ha de marcar la gent jove. Nosaltres pensem que igual que ara estem celebrant els 40 anys, anem a celebrar els 75 i anem a celebrar els 100 i demés. Perquè ha sigut un gran èxit i per a nosaltres una satisfacció molt gran haver-ho fet. Molt bé, moltíssimes gràcies. I tenia per així, perquè així tot el món es disfressa, tenia Sara preparada en el seu barret, que així tot el món es convoia, es prepara i ho fa en casa, veritat? Sí, moltíssima gent es fa el seu disfraç en casa. I nosaltres també teníem el nostre, que ara, si m'ho permeteu, jo m'ho vaig posant. Per descomptat. Disculpa, perquè tu no és la primera vegada que vas ahir, no? A eixa festa. Ampa, sí. Espera, Ampa, que t'estem dient alguna coseta. Que diem que no és la primera vegada que vas. Que tu no és la primera vegada que vas a eixa festa. No. Què va passar? Quant de temps portes anant ahir que m'ha dit? He de reconèixer que vaig prou. Que a mi m'ha dit un pardalet que també va sorgir una història d'amor o alguna cosa ahir en eixa festa que és molt especial per a tu. Bueno, bé, sí, fa 13 anys ja vaig conèixer ahir el que és avui el meu home. Ahí estem veient fotos de totes les teues disfresses, Ampa, que són espectaculars, amb el teu home. Què haveu tret per ahir? Què haveu trobat? Ara quan arribes ho veuràs. Molt guapa estàs, gràcies. Moltíssimes gràcies, Ampa, que disfruten molt en Rafelbunyol d'esta festa, 40 anys que complix enguany. Mistagles, Maria, Matías, gràcies per acompanyar-nos. T'esperem així la setmana que ve.